Rehabilita és una iniciativa del Col·legi d'Apreciadors, Arquitectes Tècnics i Enginyers de Barcelona, que units als reptes socials, econòmics i mediambientals que afronta avui la societat, es proposa marcar el canvi de rumb que el sector de la construcció hauria de realitzar. El model cap on hauríem de virar és en la intervenció de la ciutat construïda. En la jornada d'avui es parlarà de la necessitat d'aquest canvi d'època i de rumb, amb la intenció de reflexionar sobre el camí que hem de fer. Per això comptem amb uns ponents que ens parlaran de redissenyar, repensar, recuperar, revitalitzar, restaurar, rehabilitar i redissenyar i regenerar les nostres ciutats.